Hola. Anem a fer el conte d'avui, però primer una miqueta de pols màgica. Preparem la mà. I passem per aquí, I amb dos dits, ens ho passem per les orelles per escoltar molt bé, per aquí per veure molt bé i el més important. I avui farem un conte que es diu El peix que volia ser astronauta. Doncs resulta que hi havia una vegada un peix que vivia a la seva peixera i el que somiava de tot era ser astronauta i poder nadar entre les estrelles. Li hagués encantat. Així que un dia va decidir que si saltava molt i molt alt podria arribar cap al cel i tocar així les estrelles. Però la veritat és que el cel no hi acaba d'arribar i el seu amic el cactus li va dir que allò no era un somni adient per un peix. Però ell no es va donar per vençut. Cada nit començava a saltar i a saltar fora de l'aire de la peixera, a veure si podia tocar les estrelles. La veritat és que les seves companyes, les nines russes, també li van dir el mateix. Els peixos no poden nedar entre les estrelles. A més, al cel no hi ha aigua. Com vols ser astronauta? Hauries de buscar un altre somni, peix. Però ell no es va donar per vençut. De dia es quedava adormidet somiant amb el cel i de nit no feia més que saltar i saltar per arribar a complir el seu somni. La veritat és que el seu amo va veient que el peix no deixava de saltar i saltar, va decidir apartar-lo de la finestra perquè no saltés per la finestra i caigués a baix. I ja li deien les nines russes i el cactus, això no és un somni per un peix. Però tot i estar molt i molt lluny de la finestra, ell cada nit tornava a saltar i cada cop saltava més i més alt. Tan alt saltava que el seu amo va decidir tapar la peixera perquè va pensar que si la tapava no saltaria perquè no sabia ben bé què li passava al seu peix. Però ell no es va donar per vençut i cada nit intentava portar els llibres, però no tenia tanta força. Clar, tant ho intentava que, bueno, després estava supercansat. A més, les nines russes ja li van dir, a veure, que això no és un somni per un peix, el cactus li va dir. Per què no busques un altre somni? Perquè els peixos no poden nedar al cel. I ell es va quedar allà dins, a la seva peixera, molt i molt trist. I el seu amo se'l mirava i deia, aquest peix és que només dorm o salta de la peixera, què li deu passar? Així que com el seu amo també volia que el seu peix fos feliç, el va llançar al mar i va pensar que el que volia era ser lliure. I el peix es va trobar en un lloc que no coneixia, immens, i tan sol estava que estava molt trist. I a més es va començar a fer fosc i fosc, i allò era blau fosc, però estava molt trist i molt preocupat, no sabia què hi feia allà. I va començar a nedar i nedar i nedar. Fins que va arribar al lloc on es junta el cel amb el mar. I allà va poder nedar per primer cop amb les estrelles. I pim, pam, pum, aquest conte s'ha fet. Adeu!